nova etapa per a Marie Claire. Sindicats i comitè d'empresa han estat informats aquesta setmana pels nous gestors de la tèxtil Vilafranquina del pla de treball que han dissenyat per a tornar a posar-la de nou en funcionament. Dimarts que ve s'incorporaran els treballadors de manteniment i a final de mes es recuperaran tots els treballadors que permaneixen en ERTO. Festes de la Balma. Amb les danses ja formades i ultimant els darrers assajos, Sorita està preparada per viure els seus dies de festa major. Aquest dimecres ja començaven les primeres activitats, però no serà fins demà divendres, amb la processó de l'entrada de la Verge, que començarà el gruix de la programació. Connecta Líder. Amb l'objectiu de proporcionar orientació i assessorament pràctic a futurs beneficiaris d'ajudes Líder, neix el projecte Connecta Líder, una iniciativa destinada als 176 municipis d'interior, pertanyents a 6 grups d'acció local, entre ells el Masport. Fira de Morella. I el passeig de l'Alameda i l'Espai Firal es preparen per a rebre aquest cap de setmana els nombrosos expositors de la històrica Fira de Morella. Voluntaris de l'Associació Firal i l'Ajuntament ultimen els darrers detalls d'aquesta edició que en Sexenal també comptarà amb la dansa dels llauradors. Amb aquestes i altres notícies repassem l'actualitat dels ports. És dijous 5 de setembre. Comencem. L'empresa Marie Claire comença una nova etapa. El grup Forment ha iniciat ja els preparatius per posar a punt la unitat productiva de la tèxtil. El pròxim dimarts s'incorporaran els treballadors de manteniment i s'espera que a finals d'aquest mes puguen incorporar-se ja la resta de treballadors en ERTO per engegar el pla dels nous gestors. Forment Societat Anònima comença a poc a posar a punt la unitat productiva de Marie Claire. El pròxim dimarts s'incorporaran al treball el personal de manteniment i després ho farà el d'acabament. Aquestes primeres setmanes, segons el pla de treball que Forment va explicar al comitè d'empresa, es tractaria de començar a engegar màquines i traure el producte que es va quedar per acabar en el moment en el que es va aturar la fàbrica. A final de mes s'incorporaria al treball la resta de treballadors que permaneixen en ERTO per a poder començar la nova línia de producte que vol engegar la nova direcció. La nova etapa es mira amb esperança, però després de tot el que li ha passat en les darreres dècades a la tèxtil, tampoc s'abandona el neguit. Candy Andrés, del comitè d'empresa, declarava a Esport Ràdio que els pròxims 2 o 3 anys seran difícils, però que esperen que després arribi aquest temps d'estabilitat que desitgen. Porten massa anys, molts d'anys, sense tindre aquesta estabilitat i això ha fet mella en els treballadors. En un comunicat, recentment l'empresa Forment es comprometia a rellançar la planta de Vilafranca. Ara comença el retorn progressiu dels treballadors i volen que les màquines tornin a estar operatives a finals de mes. Sindicats i comitè d'empresa han estat informats aquesta setmana del pla dels nous gestors. Forment Societat Anònima pretén rellançar la marca i adaptar la producció a les tendències emergents del mercat global per a garantir la seva permanència. Altre capítol en la història de la centenària tèxtil acaba ara de començar. I Sorita ha començat les festes en honor a la Balma, encara que el dia més gran serà el dissabte amb la representació de l'eterna lluita del bé i el mal a l'ermita de la Balma. Moltes són les activitats que han programat per a aquests intensos dies de festa. Les festes que Sorita li dedica a la Mare de Déu de la Balma ja han començat. Ho han fet en un tardeo eivissenc com a tret d'eixida. Ahir, en la plaça de l'Ajuntament, es reunien veïns i veïnes de totes les edats. L'ambient de festa es notava ja per tot arreu. La barra a la plaça on es podia degustar mojito casolà. Les llums de festa. L'escenari amb molta música. I fins i tot va haver qui va assistir a la cita vestita com marca el protocol de les festes eivissenques. Íntegrament de blanc. També va haver que van optar per una alternativa més tropical i més florida o qui no es va preocupar tant de la vestimenta i va acudir simplement a gaudir de l'ambient.
Des de l'organització de l'Aplec dels Ports es va aprofitar per a muntar un stand amb merchandising de l'edició d'este any del festival. I començaven aixina unes festes en una intensa programació per davant. Avui tardeo, demà de tarda xocolata que ho fan la Junta de Dones. Després hi ha la volta de l'aigua, que és de la comissió. I després de nit la val de disfressos, que és el dia que el jovent ho espera més. I després ja hi ha disco mòbil i una orquestra. Divendres l'entrada, que també és un dia fort, i després, bueno, i de cara al fin de setmana, pues a tope. Una de les activitats més especials serà la que té lloc demà per la nit, la processó de l'entrada. Allí tornarem a veure desplegar totes les danses que manté Sorita. El dia de l'entrada solo bailant llauradores i dansants. I gitanetes, i luego el dia de la balma bailamos todos. Les mateixes integrants de les danses ens contaven com ha sigut el procés de preparació per a aquestes festes. Sí. Cada baile tiene un nombre y, por ejemplo, hoy hemos bailado todos, que podríamos destacar el más bonito, que es Pons. El más difícil también. Y luego está Calvari, que también es bonito, que se hace el día de la entrada cuando recibimos a la Virgen. Y bueno, hay tres categorías dependiendo de la edad. Nosotras somos llauradores, los más pequeños son los negrets y luego los más mayores son los dansants y les gitanetes. Nosotras hemos empezado a bailar, a ensayar dos semanas antes. Sí, dos y media, tres semanas antes. Y como nosotras dos somos las más mayores y somos las que más hemos bailado, pues hemos intentado organizarnos con las que son ahora dansants y gitanetes para coincidir e intentar ayudarnos, claro. Porque claro, también hay que cuadrar un poco las vacaciones, porque hay días que una persona no está, que se va de vacaciones, que se va del pueblo, entonces también intentamos ser las más posibles y cuando alguna falta, pues nos intentamos ayudar entre todos para intentar ensayar aún así. Vamos un poco cortos, deberían ser más, yo por ejemplo tendría que estar en gitanetes, pero si no el pueblo se queda sin danza y eso pues no. Entonces yo he hecho un sacrificio, que tampoco es un sacrificio porque me gusta bailar, y entonces me pasaba a llauradores. Claro, el máximo son 8 parejas y para esta danza y somos 5. Así que bueno, nos gustaría hacer alguna más, pero bueno, con los que tenemos ya podemos hacer el baile, que es lo importante para seguir adelante con las fiestas. Judith Asin i Àfrica Bernat, veïnes de Sorita, tenen clar que és el que més els agrada de participar en aquestes festes en honor a la seva patrona, la Mare de Déu de la Balma. Lo que más representa las danzas y que nos une más es la preparación de las carrozas, porque ahí nos organizamos todas y preparas tu propia carroza y sale bonita porque la has preparado tú, la has puesto tú el empeño y eso. A mí es lo que más me gusta y lo que más creo que nos une a las danzas. O cuando llegas ya a la balma después de haber bailado y todo el esfuerzo que has puesto y te comes el bocadillo con todos tus compañeros, eso para mí es como el momento más de alivio i de tot. Sorita ha començat així les seves festes patronals. Per davant queden tres intenses jornades de germanor, tradició i alegria. I com a prèvia a les festes patronals, el grup de dones de Sorita ha començat un curs de cuina impartit pel xef Carlos Gutiérrez del restaurant Casa Roque. Aquest tindrà continuïtat la setmana vinent. Els veïns i veïnes de Sorita estan gaudint d'un curs de cuina impartit per Carlos Gutiérrez, xef del restaurant Casa Roque de Morella. Des del dia 3 de setembre, el dimecres dia 4 i els pròxims 10 i 11 de setembre, a la Casa de Cultura de Sorita, tant sòcies de l'Associació de Dones de Sorita com aquelles persones interessades poden assistir a aquest taller culinari. Fem un taller de cuina que ens van demanar la gent de Sorita que es farem i des de Casa Roque, com sempre, estem encantats d'anar a tots els pobles que ens criden a fer tallers de cuina i col·laborar amb la gent. La gent de Sorita estan encantats, ja anem a fer altres vegades, com que la gent de Sorita estan encantats i nosaltres encara més, de poder vindre als pobles de la comarca i sobretot això, retrobar-nos amb gent que fa temps que no ens veiem i poder ensenyar els cosetes i nosaltres sempre n'aprenem perquè la gent sempre ens explica cosetes que podem aprendre. Doncs ahir crec que érem uns 25, avui un poc menys perquè ja s'està ajuntant en les festes i avui a tardeo ja hi ha gent que s'ha dividit, però molt bé, molt bona acceptació. La jornada del dimecres va estar dedicada principalment a l'elaboració de croquetes, un producte suggerit en el dia anterior pels mateixos participants.
En aquesta ocasió, el xef va ensenyar tres variants d'aquest clàssic de la gastronomia nacional: car, verdura i peix, croquetes morellanes de xampinyons i de badejo, a més de mostrar als assistents la realització de manera senzilla d'un postre com la mousse de cafè. Estem fent una miqueta de tot. L'altre dia vam fer una miqueta de... Què vam fer? Varies elaboracions, avui estem fent croquetes i sobretot sempre mostrem allò que la gent ens demana. Sempre portem una base, després la gent ens demana coses i ho fem encantats. Des de Casa Roque assegura Carlos Gutiérrez que estan encantats d'acudir a les crides de pobles de la comarca dels Ports per a realitzar aquest tipus d'activitats. Des de Casa Roque fem tallers de cuina, tant allà a Mori al restaurant, com als pobles on ens criden, i sempre estem disposats a això. Aquell lloc de la comarca que ens criden, allà estarà Casa Roque per a fer un taller. Pot ser de cuina, pot ser de cata de vi, pot ser de lo que vulguin, sense cap problema estarem interessats i col·laborarem. Amb l'arribada de les festes, en honor a la Mare de Déu de la Balma, el taller de cuina es prendrà un descans i reprendrà les seues dues últimes jornades els dies 10 i 11 de setembre. Continuem parlant de Sorita perquè serà una de les seus de la pròxima edició del Festival Cortometrando. La Diputació de Castelló va presentar ahir la 12a edició d'aquest certamen de curtmetratges que pretén fomentar la producció cineasta i promocionar turísticament els pobles de la província per on passa cada edició. En les anteriors edicions, molts pobles de la comarca dels Ports ja han servit de plató inspiració per a alguns d'aquests documentals. Enguany, els municipis per on passarà seran Fuentes d'Aiòder, Geldo, La Jana, La Llosa i Sorita. El curt que rodarà a Sorita estarà dirigit per Sergio Terán i porta per títol El Naranjo. I a Morella ja està quasi tot llest per albergar una nova edició de la Fira Ramadera de Morella. Aquests dies l'associació Firal i l'Ajuntament estan treballant perquè el passeig de l'Alameda i l'espai Firal estiguin a punt per acollir els expositors de ramat i de productes de la comarca. La ciutat de Morella es prepara per acollir la Fira de Morella, que és cap de setmana, els dies 7 i 8 de setembre. Aquesta fira històrica i d'origen medieval destaca per ser una de les més antigues del País Valencià i està dedicada al sector primari de la comarca dels Ports i de poblacions veïnes, amb l'exposició de ramat i productes típics de la zona. La fira l'organitza l'associació Firal, són 8 persones les que composen esta junta i a més n'hi ha un representant de l'Ajuntament que normalment és el regidor del sector, no? En este cas m'ha tocat a mi. I bueno, pues són dies de molt de diàleg entre tot, moltes reunions entre els nou, d'aportar idees, d'arribar a un punt en comú i bueno, pues els últims dies són dies de treball de muntar la fira, de muntar totes les gàbies i de que tot estigui el millor possible. L'espai Firal i el passeig de l'Alameda es convertiran en el centre neuràlgic de l'esdeveniment, on els visitants podran gaudir d'estants, exposicions de bestiar, degustacions de carn de la comarca i activitats diverses durant tot el cap de setmana. A més, enguany, la dansa dels llauradors participarà en la cercavila d'inauguració de la fira, un fet destacat per ser any de sexenni. La programació inclou activitats com el concurs de gossos pastors al Prat de l'Alameda, una ruta a cavall, tallers, actes taurins a la plaça de Bous i una discomòbil per tancar la jornada de dissabte. El diumenge, a més de les activitats habituals, es realitzaran cercaviles de gaiteros de Morella i els actes de clausura amb sortejos patrocinats. La Fira de Morella va ser concedida a la ciutat pel rei Jaume I l'any 1257, tot i que documents més recents situen el seu origen ja a l'any 1239. Avui en dia, a més de l'exposició de bestiar i productes del sector, també es pot gaudir d'una mostra comercial i gastronòmica a l'espai Firal i a l'Alameda, que reflecteix la riquesa i diversitat de la zona. Amb l'objectiu de proporcionar orientació i assessorament pràctic a futurs beneficiaris d'ajudes Líder, neix el projecte Connecta Líder, una iniciativa destinada als 176 municipis d'interior pertanyents a 6 grups d'acció local, entre ells el Masports. El projecte de cooperació anomenat Connecta Líder fomentarà l'emprenedoria i la posada en marxa de projectes en l'entorn rural en els municipis de l'interior de Castelló i de València.
Aquesta gran xarxa de suport entre emprenedors i entitats que ara s'està creant servirà per a visibilitzar les noves iniciatives empresarials i els projectes que s'han posat en marxa en les localitats de l'interior i amb això fomentar una visió innovadora, moderna, repleta d'oportunitats de desenvolupament i de futur per a les zones rurals de la Comunitat Valenciana. Este programa s'està duent a terme per part de 6 grups d'acció local, el GAL Maestrat a Plana Alta, el GAL Palància Millars, ALMA Els Ports Líder, l'Associació per al Suport Integral de les Comarques de l'Interior, l'Associació de Desenvolupament Sostenible Carroig Xúquer Serra Grossa i l'Associació Som Rurals. Entre tots ells aglutinen 176 municipis rurals de les províncies de Castelló i de València i sumen poc més de 158.000 habitants. Tots ells han ajuntat esforços a través d'este nou projecte per a combatre el despoblament i generar noves oportunitats de futur en el territori. L'objectiu amb el qual naix aquest projecte és el de proporcionar orientació i assessorament pràctic a futurs beneficiaris d'ajudes líder en el desenvolupament i la implementació dels seus projectes empresarials i iniciatives a través d'emprenedors o entitats que ja tenen aquesta mateixa experiència. Es tracta d'una nova ferramenta a través de la qual potenciar i facilitar l'emprenedoria i la creació de nous projectes de futurs als pobles més rurals de la Comunitat Valenciana. Pel que fa a la previsió del temps, per a aquest divendres s'espera una jornada on podria haver-hi algun ruixat i amb temperatures que experimentaran poques variacions. Per al cap de setmana no s'esperen precipitacions, si bé les temperatures màximes podrien augmentar una mica. Ho ampliem tot en l'espai del temps, nosaltres ho deixem així per avui, però ja saben que a Nord la informació no descansa. Si volen seguir pendents del que és notícia, poden fer-ho a través dels Ports Radio 89.0 o el portal web Comarques Nord. Gràcies un dia més per confiar en nosaltres. Salut i sort.